Anem a practicar l'arbre vell, salut de la primavera. Per fer-ho baixem els malucs i doblem els genolls. Avancem una cama que es manté doblada. No estirem cap de les dues cames, es mantenen rodones. Fixa't que estan rodones, el centre de les cames està rodó, no tanquem cap a dins ni obrim massa cap a fora. Hi ha com un cercle en el pubis. El peu de davant senyala recte endavant i el de darrere a uns 45 graus. El cos a baix, la mà que no treballa està en el maluc, palmell cap a baix, i l'altra mà està davant de la cara amb tot el braç relaxat, no hi ha cap tensió. No estiris el braç, no estiris el colze. Mantenim aquesta postura quieta. L'energia es mou del tantien fins al punt de l'àucum, no pot sortir mai a fora, i quan inspirem la farem retornar cap a l'interior. Traient aire, l'energia arriba al punt de l'àucum a la mà i inspirant la tornem a reabsorbir a dins del tantien. Imaginem que aquesta píndola que hem creat, aquesta bola d'energia, es mou per al centre del cos. Mantenim la postura estàtica i mobilitzem la bola d'energia des del tantien fins al palmell i de retorn. Recorda que l'energia no pot sortir mai fora del cos en aquesta pràctica. Ara, el moviment de l'energia interna ens obliga a moure suaument. Quan inspirem, la mà va enrere i se relaxa completament. Quan traiem aire, el pes passa davant i empenyem amb el palmell, sempre en la mateixa línia. El braç fa com un petit cercle horitzontal i passa d'estar relaxat a estar actiu. Inspirar, relaxa la mà, treu aire, pesa davant i empeny. L'altra mà està estàtica, no es mou. Inspirar, absorbint l'energia al tantien, treure aire, enviem l'energia a través del braç fins al l'àucum, al centre del palmell. L'acció és rodona. Els que practiqueu Tai Chi és com l'exercici bàsic de Tui Shou, d'empènyer amb una mà. Absorbim l'energia al tantien i projectem l'energia fins al palmell. Podem utilitzar les 4 paraules claus de inspirar, adherir, atrapar, pausa i relax, empenyent. Inspirar, adherir l'energia al tantien, atrapar l'energia al tantien i pausa. Les pauses respiratòries, com dèiem abans, són molt curtetes però molt conscients. Notem molt el canvi energètic entre inspiració i expiració. Aquesta és l'última, tornem a la postura estàtica, mantenint el pes suaument sobre la cama de darrere. Tornem a la postura inicial. Relaxem les mans i sentim la diferència entre les dues mans. Com les sents? Com notes les mans? Quina diferència hi ha? Quina temperatura? Mira-les i mira les diferències d'aspecte, de color, etc. Anem ara a practicar l'altre costat. Baixem els malucs, avancem una cama, mantenim el centre de gravetat a baix, peu recte, a l'altre 45 graus, malucs a baix. Les cames ben rodones, no s'estiren en cap moment. Els malucs entrats, la columna recta, el cap en l'aire, la mà que no treballa, el maluc i l'altre davant de la cara. L'índex, el nas i la punta del peu formen una sola línia en un pla vertical. Estan alineats, tot el cos ben fluix, ben relaxat. Ens concentrem en l'esfera del tantien i, traient aire, la mobilitzem fins al l'àucum i inspirant la retornem al tantien com hem fet abans. L'anem movent d'un punt a l'altre. Si no sentim tot el trajecte no passa res, ens concentrem en el punt final, que és el palmell, i en el punt d'inici, que és el tantien, i mica en mica amb la pràctica anirem sentint la comunicació entre els dos punts, el que anomenem la ruta interna de l'energia. Mantenint la postura estàtica,
practiquem la mobilització d'energia entre el Tantien i el Laokung. Igual que hem fet a l'altre costat, l'energia ens comença a ajudar a moure tot el cos endavant i enrere com un arbre movent-se amb una suau brisa de primavera, sense cap esforç, absorbint energia al Tantien i empenyent energia al Laokung. Absorbir, projectar, el pes va canviant de cama a cama molt suaument. Inspirar, adherir, atrapar, pausa i empènyer. Aquesta pràctica, tant l'estàtica com la que fem ara en moviment, serveixen per desbloquejar els meridians del cor i del pericardi, accelerant el procés de retorn a la normalitat. També és excel·lent per la tendinitis, per al mal d'espatlla, per la tensió a les cervicals. És un exercici que ajuda a mobilitzar tota l'energia dels braços, les espatlles i el coll. Per tant, per al reuma, per qualsevol dolor, inflamació, els braços podem utilitzar-lo. Anem a practicar una última vegada i retornem al centre, postura dels 3 punts en línia. Sentim el punt d'inici, que és el Tantien, i el punt de final, que és el Laokung. I baixant lentament les mans sentim la diferència entre els dos braços, entre els dos palmells. Mirem a veure què ha passat en els palmells, quines diferències hi ha, i després relaxem tot el cos. Ara podem tancar la pràctica i no podem deixar l'energia als braços i per tant l'hem de retornar sempre a dins del Tantien.